Premi al comerç o servei més dinàmic del Penedès 2010. Vins de Catalunya. Aquest projecte va néixer ara fa 2 anys amb vocació de potenciar el consum dels vins i caves del Penedès als restaurants de Barcelona. Cada 3 mesos, els Vins del Penedès oferia en una 50ena d'establiments una carta de referències de la denominació d'origen penedès curosament confeccionada. Avui, els Vins del Penedès ha esdevingut Vins de Catalunya i s'ha obert a la promoció de totes les denominacions d'origen a restaurants de tot Catalunya i Andorra. Fem una selecció a través de la Guia de Vins de Catalunya, la qual els vins que posem en aquesta carta estan puntuats per sobre de 8,80. Amb això el que assegurem és que els vins que estem promocionant a la carta tinguin una qualitat contrastada. La restauració de gamma alta també ho valora positivament, aquest projecte, perquè li estem aportant una 60ena de referències anualment que moltes vegades no estan a la distribució convencional i d'aquesta manera, sense moure's del seu restaurant, li anem aportant aquesta innovació. El restaurant de gamma mitja encara ho valora més perquè la carta complementària que els estem entregant, la carta de vins, totes les referències que s'estan promocionant trimestralment tenen notes de tast, de maridatge i una fotografia del producte. De cara al celler és també un bon projecte de promoció perquè li estem aportant uns clients de la restauració que durant 3 mesos coneixen el seu producte de la millor manera, contrastant-lo amb el consumidor final que ho pot tastar aquests vins amb el restaurant. Llavors el celler és un bon punt de promoció. I el consumidor final ens trobem que és un valor afegit el anar a aquests restaurants perquè cada 3 mesos té 14-15 referències de vi noves que les pot tastar i conèixer que moltes vegades no trobaríem en un altre lloc. Vins de Catalunya compta, a més, amb una activa presència a internet i les xarxes socials.